L'escassetat és un concepte al que la nostra generació no està gaire acostumada, però sembla ser que aquest hivern haurem d'aprendre a conviure-hi. Hi ha fàbriques a Barcelona que han hagut de tancar perquè no tenen les matèries primeres per poder mantenir la seva producció. El meu pare, que té una botiga de sabates, Calçats Vila, Barberà del Vallès, si aneu digueu que aneu de part meva, m'explicava que alguns dels models que ha demanat no li podran proveir perquè no tenen el material a la fàbrica per poder fer-los. De fet, l'altre dia, sense anar més lluny, vaig amb la meva nòvia a comprar un parell d'almohades. Estem una hora a la botiga. Acabem triant unes Tempur-Pedic, que són unes almohades, he de dir, magnífiques. Anem al venedor i ens diu que no les tenen en stock, ni allà ni enlloc, perquè és un problema de fàbrica, no tenen el material per fer-les. Marques com Nike, Adidas, Hasbro, que diuen que no podran fer front a la campanya de Nadal. Hi ha centres comercials i supermercats que estan començant a limitar el nombre de productes que la gent es pot emportar. Però és que, a més de tot això, hi trobem una escassetat també de personal en el món del transport, sobretot en els camioners. I, encara més important i per mi més preocupant, escassetat de recursos energètics, que està provocant un augment del preu de l'electricitat que segurament molts de vosaltres ja esteu patint. Soc Miquel Vila i en parlem avui a Com funciona el món. Per què s'està produint aquesta escassetat? La resposta curta és per la ressaca del Covid-19. La resposta llarga inclou una multiplicitat de factors, on, òbviament, el Covid és molt important, però a més tenim d'altres, com serien, per exemple, els problemes logístics per obtenir contenidors, el fet de que els ports estiguin sobrerecarregats, el fet de que manquin treballadors al sector del transport, com per exemple camioners, el fet de que faltin matèries primeres, el fet de que faltin components essencials, etc. Òbviament, tot això té a veure amb la ressaca del Covid-19, però al final doncs veiem que són una sèrie d'elements diferents i per tant doncs hi ha també una sèrie de possibles respostes diferenciades també. Com vaig explicar en el vídeo tant de l'Evergreen com en el vídeo sobre els semiconductors, la nostra economia es fonamenta en el que s'anomenen cadenes de valor global. És a dir, avui dia no hi ha pràcticament cap producte una mica complex que es desenvolupi totalment en un sol lloc. Necessites normalment components que venen de diferents fàbriques i llavors doncs tu els combines. Per tant, el fet de que faltin materials per produir components a un lloc pot fer que no es puguin produir altres productes. Bàsicament, però, el factor més important per explicar tot això és la qüestió logística. Ens trobem en un coll d'ampolla on, després de la pandèmia del Covid-19, on semblava que a l'inici doncs, la demanda de productes en general baixaria, al final va ser tot el contrari. Com estàvem a casa, consumíem molt més. Productes electrònics, cadires, el que sigui. La demanda, de fet, no només no es va aturar, sinó que va continuar. Però les diferents fàbriques i el món del transport ja s'havien fet els seus propis càlculs. Va haver-hi una demanda molt més elevada que l'oferta. Pensàvem que a poc, doncs, això s'aniria equilibrant. Però ara que tot es comença a obrir, trobem que allò que ja portaven de retras, ara se li està afegint doncs, a una gran demanda de tota l'economia que ja s'està començant a posar en marxa. I aquest és bàsicament el resum del problema del que està passant. Aquí el factor més important és el transport marítim. Ja sabeu que aquest és un dels meus temes preferits. Sabem que la nostra economia està connectada per una sèrie d'artèries que recorren els nostres mars. I en aquestes rutes són recorregudes per grans vaixells que transporten contenidors. Aquests són els tres elements bàsics. Aquests vaixells, a més, doncs, van aturant-se a diferents ports. El que ha passat durant la pandèmia és, primer, que alguns d'aquests ports han hagut o de tancar o tenir menys treballadors degut al Covid. La gent o estava malalta o no podia anar allà perquè no volia contagiar-se. A més, com el transport marítim havia augmentat molt i hi havia més demanda que oferta, el preu dels contenidors s'ha disparat. En alguns casos, contenidors que van des de la Xina a Europa han arribat als $20.000. Això és l'anècdota, però la majoria s'han quedat als 14.000, 18.000, que és bàsicament el doble de fa un any. Per tant, doncs això és un problema, ja que augmenta molt els costos, fins a un cert punt de que potser no és rendible a seguir comprant. Certs productes fan que la gent vulgui esperar-se també a que la cosa s'abarateixi, cosa que ralenteix el conjunt de totes aquestes cadenes de subministrament. A més, tenim també factors de tensions geopolítiques i accidents com el de l'Evergreen, que vam parlar. També hi ha hagut als Estats Units, sobretot, el que seria el mar del Carib, una sèrie d'huracans i tifons que tampoc han ajudat amb això.
Després hi ha el segon factor, que són els camioners. Quan aquests vaixells arriben a un port, això s'ha de transportar a les nostres llars, als centres logístics o a les fàbriques. La majoria d'aquest transport avui dia es fa a través de camions. El fet de que cada dia estem demanant una munió de productes a través dels nostres telèfons fa que les nostres ciutats s'hagin inundat de camions, d'Amazon, per exemple, que per tant doncs, necessiten més camioners. El sector dels camioners és un sector força perjudicat, ja que d'una banda és una feina força dura, especialment els que s'encarreguen de transportar mercaderies a llargues distàncies. A més, no està especialment ben pagada. No té un bon prestigi. I això fa doncs, que la majoria de gent jove no vulgui dedicar-se a aquesta qüestió. Hem vist, per exemple, a Anglaterra com, a més, degut al Brexit, però jo no crec que sigui l'únic factor, ja que als Estats Units també està passant això, bàsicament falten camioners perquè també doncs, amb el Covid i tot això, alguns doncs, han decidit quedar-se amb les seves famílies o veuen que no els hi compensa i al final és un sector que té, diguem-ne, d'alguna manera una edat força elevada. És superior, en el cas del Regne Unit, als 45 anys. Per tant, podem entendre com doncs, és un sector que bàsicament no pot augmentar l'augment desproporcionat de la demanda que hi ha hagut. A més, hi ha una qüestió de pagament. Si no es paga prou, la gent no vol treballar això. Però clar, si es paga molt, llavors no surt a compte aquest transport. I un dels elements fonamentals d'empreses com Amazon és que els productes són relativament assequibles. Bueno, podem sobreviure sense unes bambes noves. Podem sobreviure sense comprar-nos l'últim iPhone. Però clar, aquí també hi ha altres elements. A gran part del transport de matèries primeres, de productes, de combustibles, com el dièsel o la benzina, es fan a través de camions. I això fa doncs, que entre l'augment de costos i l'escassetat de productes, però també de treballadors per transportar-los, doncs està generant el que deia una sobrecàrrega logística que ens porta a aquesta escassetat que estem començant a notar. Com sempre m'agrada aprofitar per recordar, ara que està tan de moda parlar tot el dia de l'economia digital, i que jo penso que és molt important, no ens oblidem que al final tots els desitjos i demandes que fem a través d'aquests telèfons només es fan realitat a través de l'economia material. I quan aquesta falla, tot falla. Al final, l'avantatge competitiu, el que ens farà sobreviure, l'acabem trobant en els elements de tota la vida, les poblacions, els recursos naturals i les vies de transport. Per tant, no oblidem mai això. Ara passem a parlar del tercer element que està escassejant, els recursos energètics i en especial el gas natural. A mi aquest és el que més em preocupa. Ja he explicat que els recursos derivats del petroli, tant d'ús energètic com la benzina i el dièsel, però també el que s'utilitza a l'agricultura, està tenint problemes, sobretot per una qüestió logística. Però, en general, al mercat n'hi és suficient. Però a Europa, actualment, el gas natural està patint una crisi d'escassetat i hi ha un augment del seu preu. De fet, des del maig de l'any 2020 ha augmentat un 1.300%. Per tant, això està provocant, com segurament molts de vosaltres ja esteu notant, un elevat preu de l'electricitat. A més, a l'estat espanyol existeix un oligopoli que fa doncs, que les coses encara siguin molt més cares. Això és problemàtic no només ja per Europa, sinó pel conjunt de l'economia global i sobretot per la Xina i Àsia, ja que al final, com explicava, són mercats que estan tots entre ells interconnectats. La Xina no deixa de ser el major consumidor de gas natural del món. Per què està augmentant tant la demanda del gas natural? Bàsicament per totes aquestes polítiques verdes que estan posant impostos a la utilització doncs, de carburants molt contaminants i de l'emissió de gasos de CO2. En aquest sentit, la Xina també està començant a fer les seves polítiques verdes, d'una manera que, de fet, a Occident molta gent li ha demanat constantment. Això està provocant que moltes empreses no puguin mantenir la seva producció. A més, també hi ha una altra combinació, és que a la Xina també s'utilitza encara molt de carbó. Hi ha hagut també un augment de la demanda d'aquest carbó degut a la reactivació de l'economia. Per tant, doncs, veiem d'una banda que no hi ha prou carbó, però el que tenen, a més, doncs, l'han de pagar més car o el govern els està dient que no el facin servir tant. Això tot plegat està provocant que per reduir aquestes emissions de CO2, la Xina actualment, al voltant de 22 províncies, estiguin tenint apagons elèctrics.
Molta gent està començant a enfotre's de la Xina. Hòstia, la seva economia s'anirà a Norris, especialment això està afectant a Guangdong, que és, al final, doncs, una de les seves províncies més importants, és on està Shenzhen, per exemple, és on estan els seus ports també més potents, etc. Però, clar, quan a Europa estem començant a tenir debats sobre l'escassetat de gas natural, que no torni a passar com amb el Covid, que tothom se'n fotia molt de les mesures que prenia la Xina i no les acabem d'haver de prendre nosaltres d'aquí uns mesos, a l'hivern, on si hi ha talls elèctrics serà encara molt pitjor i molt més traumàtic per a les persones que necessitaran la calefacció. De fet, avui dia aquest és un dels grans temes que preocupen la majoria de governs del món. Què passarà aquest hivern? Si és un hivern molt dur, molta gent ho pot passar molt malament. A més, tornem al principi. La Xina no deixa de ser encara avui la fàbrica del món, especialment d'aquests productes electrònics o components que són necessaris pel desenvolupament de productes més sofisticats. Si la Xina ha d'aturar i tancar algunes de les seves fàbriques durant alguns dies, això encara donarà més problemes a les cadenes de valor i de subministrament global. Sí que és cert que, per una banda, la Xina també tenia problemes per obtenir certes matèries primeres i això pot relaxar d'alguna manera aquest mercat. Però, per l'altra, com sabem que tot està connectat, doncs això pot provocar que les fàbriques que tenim a Barcelona no puguin seguir produint. Però si tornem a Europa, que és l'origen una mica d'aquesta... Però si tornem a Europa, que és on primer s'ha estat notant aquesta escassetat del gas natural, doncs ens trobem que és un continent que és totalment dependent de les seves importacions. Europa Oriental i Alemanya són dependents, sobretot, de Rússia. També hi ha una certa dependència del que ve del Golf Pèrsic, sobretot de Qatar, el que seria el gas natural liquidificat, que ve amb vaixells, al que li hem de fer la problemàtica de la logística que hi ha en el transport marítim que explicava al principi del vídeo. I, a més, doncs, tenim el que ve del nord d'Àfrica. El nord d'Àfrica sobretot ens afecta a nosaltres, ja que l'estat espanyol té el 40 o el 45% de la seva provisió de gas natural que prové d'Algèria. Allà hi ha un conflicte geopolític entre Algèria i al Marroc, i el gasoducte passa pel Marroc. Argèlia i el Marroc han trencat relacions degut al suport que dona Argèlia als saharauis i al suport que dona el Marroc als berbers del nord. Per tant, aquí l'estat espanyol es troba en un problema força gros perquè Algèria ha dit que està disposada a tancar el seu subministrament de gas natural que va per aquesta ruta. De fet, el ministre d'Exteriors espanyol va visitar Algèria fa uns quants dies perquè el govern d'Algèria ha amenaçat de que potser el dia 31 d'octubre tallarà el seu subministrament de gas. Clar, una alternativa podria ser fer-ho amb vaixells, però com explicava abans, això augmentarà molt els costos, tant del transport, segurament també el temps, i també perquè el gas liquidificat, òbviament, ha de passar per unes plantes on això s'ha doncs, de convertir que acabi utilitzant-se per produir energia. A més, estan totes les polítiques que ha fet la Unió Europea, per exemple, en contra de les nuclears, en contra de les centrals tèrmiques que cremen carbó, que, per tant, doncs, ens fa totalment dependents del gas, i aquesta és la situació que actualment ens trobem d'aquesta triple escassetat. Al final, ja sé que ho he dit moltes vegades, però vull que retingueu aquesta idea, tot està connectat. Són tres crisis derivades de la pandèmia del Covid que veiem com s'estan expandint en diferents punts. Quines conclusions i conseqüències geopolítiques podem extreure de tot plegat? El primer que hem de veure és fins a quin punt això es mantindrà sostingudament en el temps. Sembla ser que la majoria d'analistes i economistes pensen doncs, que això pot passar que sigui l'any vinent només o fins a 2 anys. Òbviament, segurament això és una qüestió circumstancial per tota la ressaca del Covid, però al cap i a la fi, doncs, bueno, és 1 o 2 anys on els particulars i les empreses hauran de sobreviure i poden haver molts problemes, ja sabem que un any es pot fer molt llarg. Després hi ha una qüestió geopolítica. Això és l'escenari i el còctel perfecte no només per crisis econòmiques, sinó també per una competència desfermada per aquests recursos naturals. Segurament ara trobarem un gran caos entre els mercats asiàtics i europeus i fins i tot també dels Estats Units per obtenir aquests recursos naturals i per, sobretot també, ja no només obtenir-los, sinó obtenir els contenidors i els vaixells per poder transportar-los. I per tant, doncs, no només pot generar tensions entre països, sinó tensions internament. Què passa si arriba l'hivern i hi ha gent que no es pot pagar la seva calefacció? Si hi ha fàbriques que han de tancar en països en vies de desenvolupament perquè realment no es poden permetre comprar aquests recursos naturals o aquest gas o petroli. Òbviament, això anirà molt bé. Aquí anirà molt bé. A la gent que inverteixi en empreses energètiques i elèctriques, als països, òbviament, exportadors, Rússia estarà molt contenta, perquè de fet ho ha passat força malament amb els preus tan baixos dels carburants,
però tindrà ara una gran capacitat, ja no només pel petroli, sinó pel gas. Però també, doncs, com podem veure, doncs, es pot donar una certa cadena d'esdeveniments. Si la Xina ha de tancar les seves fàbriques, al final són menys components que es desenvolupen i que no poden arribar a les nostres fàbriques que necessiten fer-los. Per tant, doncs, és un còctel força complicat. A curt termini, el que passarà és que hi haurà una gran inflació, que això també, doncs, és un problema i que segurament acabarem notant tots nosaltres a les nostres butxaques. Això actualment és el que preocupa als bancs centrals dels països occidentals i també als governs. Què podem fer? Doncs, a curt termini, poca cosa més enllà de preparar-se pel que ens caurà. Segurament els governs haurien de preparar mesures d'emergència, sobretot a l'hivern. A llarg termini, això potser ens hauria d'ajudar a reflexionar. Que vivim en un món on poden haver-hi tensions geopolítiques, desastres naturals, pandèmies, on això pot provocar una disrupció de les nostres cadenes de subministrament i vies de transport, també de les vies marítimes, on cada vegada els mars s'estan militaritzant més. Per tant, ara ha sigut pel Covid, però en les properes dècades segurament serà per altres qüestions. I això ens ha de fer reflexionar sobre la nostra dependència de la nostra economia i d'indústries que es troben molt lluny de casa nostra. De fet, torno a recuperar la història que m'explicava el meu pare i que us compartia al principi del vídeo. D'aquells proveïdors que té, que desenvolupen les seves sabates fent servir materials de proximitat, doncs aquests no han tingut gaire problemes a l'hora d'enviar i d'acabar, doncs, i de mantenir la seva fabricació. En canvi, aquells que són més dependents amb materials que provenen de la Xina o d'altres països, doncs ho estan passant força malament. Aquesta potser és la lliçó. Òbviament, el comerç internacional ha de continuar i vivim en un món globalitzat que penso que no acabarà. Però ens hem d'adaptar en aquesta globalització més conflictiva, on justament no existeix una contradicció entre un major, si voleu dir-la, nacionalisme i una bona connexió en els mercats internacionals i un cert nacionalisme industrial, sinó que, al contrari, estem veient que els països que són capaços d'adaptar-se i sobreviure millor són aquells que tenen unes capacitats pròpies més desenvolupades i que, sobretot, estan més centrats en protegir els seus interessos. Moltíssimes gràcies als membres de Patreon. És gràcies a la vostra col·laboració que puc mantenir la feina del canal. Si us agrada el que faig, si us plau, penseu-vos en donar-me suport allà. I d'altra banda, vull anunciar avui que he aconseguit el meu primer sponsor. És el Centre Veterinari de Salou, i al qual li agraeixo moltíssim, doncs, que hagi fet aquesta passa endavant. Com podeu veure, si teniu, doncs, qualsevol mena de projecte, botiga, negoci o el que sigui, i voleu sponsoritzar amb aquest el canal, estic totalment obert i estaré molt agraït, si voleu, ja sigui, doncs, del camp que sigui. No hi ha problemes amb això. D'altra banda, us demanaré que compartiu el vídeo amb els vostres amics, li deixeu un like i, sobretot, feu un comentari. Aviam com veieu vosaltres tot plegat i com penseu que podem enfrontar-nos a aquesta escassetat i inflació que sembla que ha de venir. Moltíssimes gràcies i ens veiem a la propera a Com funciona el món.